Arribada la primavera, floreixen les flors i es presenten nous llibres, entre ells els bells amics, la nova novella de l'escriptora Sílvia Soler, que va sortir a la llum aquest darrer mes de febrer. Aquesta és la història de cinc joves, tres nois i dues noies, que es coneixen a la Facultat de Belles Arts, on comparteixen la seva vocació per la pintura. Sorgeix l'oportunitat de seguida de fer un viatge a París, a veure una exposició antològica sobre Gauguin, que es va fer l'any 89 al Gran Palais, i aquell viatge doncs, fa que es, que, que es creï, que neixi una amistat que durarà tota la vida. La novel·la segueix l'evolució d'aquest grup d'amics i reflexiona en tot les seves vocacions artístiques. Fins a on estan disposats a renunciar a la vocació o a renunciar a altres coses per defensar-la. Una història que, segons la seva autora, pot agradar a tot tipus de lector, ja que s'hi tracten dos temes universals, l'amistat i la vocació artística. Al tram final de la presentació, el públic ha pogut compartir amb l'escriptora el seu punt de vista sobre l'hàbit de lectura, cada vegada menys comú, especialment entre els joves jo detecto que, que realment hi ha gent, molta gent preocupada perquè els nanos no, no llegeixen i la gent que, que és lectora i que saben els beneficis de la lectura doncs quan veuen que els seus fills no llegeixen estan molt amoïnats. Han passat dos anys des que Soler presentava un any i mig, la que aleshores era la seva última novel·la. Ara, amb els vells amics, compleix més d'una trentena d'anys de carrera literària plena d'èxits.